De l'entrevista ens ocupem dels municipis, dels ajuntaments, que han estat la primera administració en donar resposta a la ciutadania en la crisi derivada de la Covid-19 i que des del primer dia estan demanant també a l'Estat i la Generalitat poder compensar esta despesa extraordinària amb aportacions. Per abordar esta i altres qüestions que afecten al municipalisme català, saludem a esta hora el president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Deltebre, Lluís Soler. Bon dia. Bon dia. La primera pregunta que, si em permet, que li hem de fer avui és sobre la inhabilitació del president de la Generalitat, Quim Torra. En un comunicat ahir, la CM insistia en que era un atac frontal a la llibertat d'expressió. Sí, ens reafirmem en la mateixa idea que vam enviar ahir. La veritat és que tot feia pensar que aquesta inhabilitació acabaria passant. I quan tots tenim clar, presumptament, no, pues que una qüestió acaba passant, és perquè algo és molt evident. I per què és evident? Pues perquè la justícia espanyola, els polítics catalans, ha acabat sent el braç executor d'allò que la política espanyola no sap aconseguir, no, que és l'acord polític per a poder desencallar la situació d'anhel col·lectiu de llibertat que vivim el nostre país, Catalunya. Per tant, ahir no va ser més que una mostra més sense precedents, perquè inhabilitar un president de la Generalitat com a màxima institució del país, com a màxima expressió de la sobirania popular dels ciutadans i ciutadanes, pues no deixa de ser una mostra més pues, que la justícia espanyola a hores d'ara està al servei també de la causa política espanyola, pues aquella causa que vol reprimir drets i llibertats del poble català, un poble català pues, que anhela, no? I que de forma majoritària el que vol és decidir i autodeterminar-se en el seu futur. Per tant, des de l'Associació Catalana de Municipis, en l'expressió majoritària del municipalisme català, pues, tot el suport i tot l'escalf al president Torra. Una víctima més, i en aquest cas sense precedents, perquè és el propi president de la Generalitat, una víctima més pues, d'esta repressió i d'esta necessitat de l'Estat de poder sofocar les expressions democràtiques. I tot això per ficar una pancarta en època electoral que demana el que tots i totes volem, que és la llibertat dels presos i preses polítiques i exiliats i exiliades. No sé si els va sorprendre també la diligència amb la que va actuar la justícia des de que es va conèixer la sentència al matí. Sembla que tenim problemes en la comunicació. No sento res, eh? No sé si ara ens pot sentir millor. Lluís? No. Tenim problemes... Ara sí. Tenim problemes en la comunicació. El que li anava a preguntar és si els va sobtar o si els ha sobtat la diligència amb la que ha actuat la justícia en este cas, des de que es va conèixer ahir la sentència fins a que es fa efectiva, és a dir, passen molt poques hores des de donar a conèixer i comunicar-li al president el que fa efectiva la seva inhabilitació. Bueno, el que està clar és que al final que fa uns dies tothom ja intuïa, no, per les informacions que anaven sortint, que acabaria hi havent inhabilitació. Una inhabilitació que moltíssima gent, pel fet delictiu que s'acusa i que per a molts no és un fet delictiu, no, sinó una expressió democràtica, acaba sent desproporcionat en el seu resultat, en la seva sentència. Però també el fort és que fa uns dies que tothom acaba dient que el dilluns, ahir, acabaria havent sentència. Per tant, que hi ha aquesta actuació, en aquest cas, molt escrita prèviament de la justícia, pues, a un ciutadà no li deixa de sorprendre per la necessària independència de la justícia del poder polític espanyol. I, per tant, aquesta necessitat també, no, pues, com va passar ahir, de que en molt poques hores se sap la sentència, tal com hi estava escrit, no, que se sabria el dilluns, i que, a més, li notifiquen de forma ràpida per a que ja sigui executiva aquesta pròpia sentència, pues, no deixa de ser part del llibre que està escrit en les últimes setmanes i mesos d'esta inhabilitació que abans d'aprovar-la, no? Que abans de que tots que els diferents jutges acabessin determinant-la, ja s'acabava sabent. En el dia,
en les hores de poques hores per a reacció o en el que seria també la desproporció de la pròpia sentència. Ara comença un procés d'interinatge al govern de la Generalitat de Catalunya fins a la convocatòria d'eleccions. Sembla que es podrien celebrar el 7 de febrer. Com a president de l'Associació Catalana de Municipis, què és el que li demana al govern interí durant aquest període de transició fins a les noves eleccions? Bé, jo el que li demano al govern, com a alcalde i com a president de l'Associació Catalana de Municipis, és que, per una banda, tenim un anhel col·lectiu de llibertats públiques i no vivim en una normalitat política. I és evident que el govern que surti, el govern existent i el govern que sortirà, han de poder treballar aquest fet i han de poder anar lligats de la mà de la ciutadania a l'hora de buscar, no, pues, la màxima expressió de les llibertats públiques del nostre país. Això és evident i, per tant, això és el mandat de l'1 d'octubre i és, pues, és un anhel col·lectiu. Però també, deixant, no, un petit parèntesi, que no vol dir desprioritzant-ho, però deixant un petit parèntesi, a hores d'ara ens veiem immersos en les conseqüències d'una crisi sanitària sense precedents. Una crisi sanitària que ens porta a una crisi econòmica i social. Veiem a hores d'ara, pues, diferents sectors econòmics que estan patint molt. Veiem a hores d'ara persones que els han d'ajudar perquè no queden en segones velocitats respecte a altres persones. Veiem que l'administració local, els ajuntaments sobretot, estem fent d'escut de la ciutadania davant de la necessària actuació també tant del govern de l'Estat com del govern de la Generalitat en diferents accions. Per tant, el que els demanem al govern interí, però també al govern que sortirà de les pròximes eleccions catalanes, donada aquesta sentència tan injusta, el que els demanem és que, més enllà de que el seu relat i el nostre relat com a ciutadania no deixi de banda els anhels col·lectius de llibertats públiques, però que avui, per avui, cal mostres i accions contundents i efectives per tal de recuperar socioeconòmicament el nostre país des dels pobles i ciutats. I això passa, el govern de l'Estat passa per acabar de determinar d'una vegada per totes com els ajuntaments poden mobilitzar els nostres estalvis. I a banda d'això, que ho tenim bloquejat pel propi Estat i que no podem gastar els estalvis dels ajuntaments de forma efectiva per a la nostra conciutadania en aquest efecte multiplicador que això representaria, també li demanem al govern de l'Estat una injecció econòmica d'acord als fons europeus que han rebut els diferents estats per a la recuperació. No pot ser que la recuperació socioeconòmica només se faci des de l'Estat i des de les comunitats autònomes i no es faci des del municipalisme, que és aquell que té el primer escut de cara a la ciutadania. I a la Generalitat també li fem les reclamacions que toca. La Generalitat fa unes instruccions que hem vist en la primera part del desconfinament, en les diferents fases del desconfinament, en el que faria referència a centres esportius, a piscines municipals, a actes culturals, a les escoles bressol, ara a la tornada del curs, i totes aquestes instruccions que va determinant la Generalitat tant en les fases de desconfinament com ara al propi inici de curs o altres resolucions que va traient, van afectant de forma greu les finances municipals. Unes finances municipals que en els propers anys també es veuran afectades per una reducció en la participació dels tributs de l'Estat. I, per tant, des del municipalisme català també li demanem a la Generalitat que reprioritzi el pressupost, que fiqui un fons de cooperació local extraordinari per a l'any 2020 i 2021, de com a mínim el mateix import que tenim al Fons de Cooperació Local Ordinari i que permeti una injecció, encara que és una injecció, als ajuntaments, als ens locals, i que, per l'altra banda, determini una línia de fons compensatori per a poder sufragar aquelles despeses no previstes que, per resolucions de la pròpia Generalitat, avui els ajuntaments estem aplicant i hem d'estar parant, no?, inversions estratègiques per al municipi, per als municipis, o accions de despesa que tenien previstes per a donar capital humà o cohesió social al propi municipi, i ho hem de parar
per poder atendre les necessitats que ens venen determinades per la pròpia Generalitat i que en aquest cas afecten també l'autonomia local quan les instruïxen d'aquestes maneres. Senyor Soler, s'ha avançat algunes de les preguntes que li volia fer, però en tot cas, en el cas de l'alliberació del superàvit, de l'accés als romanents dels ajuntaments, es va presentar un decret de romanents per part d'una proposta per part del govern de l'Estat que es va tombar al Congrés dels Diputats i des de la ministra va dir que es presentaria una alternativa. De moment, però, sembla que no hi ha res damunt de la taula i els ajuntaments no tenen accés a això, als seus estalvis. Bueno, en tot cas, tot allò que malament comença, malament acaba. L'acord de principis de juliol entre la Federació, l'acord del juliol entre la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i, en aquest cas, el govern de l'Estat, el Ministeri d'Hisenda, una volta se va conèixer gran part dels ajuntaments, una gran representació dels ajuntaments, passant per totes les forces polítiques, fins i tot de la pròpia força política dels que governen a Madrid, se va oposar. Per tant, aquesta tramitació que ja va començar en una agonia al moment que es va engegar, és una llàstima que es pergués tant de temps veient que no hi hauria el suport parlamentari necessari al Congrés dels Diputats. Perquè això l'únic que ha fet és crear unes expectatives que no complertes per al municipalisme, però sobretot unes necessitats d'atenció de la ciutadania que no s'han pogut atendre i que, per tant, estem en temps de descompte. El govern de l'Estat està desbloqueig dels romanents municipals, dels estalvis dels ajuntaments, se li està reclamant des del mes de març, des de que va començar la crisi sanitària. Avui per avui no està ni formalitzat la suspensió i el relaxament de la regla de la despesa per a l'any 2020, que és una normativa totalment anquilosada que ens ve de la Llei d'Estabilitat Pressupostària del 2012. Per tant, el que els demanem al govern de l'Estat és que toquen també de peus en terra, que toquen també a la proximitat ciutadana i que això comporta que els ajuntaments que estem fent d'escut necessitem els instruments, les eines i els recursos per a poder dur a terme allò que avui per avui ens requereix la ciutadania, que és estar al seu costat. Només en les finances municipals això no ho podrem fer, per molt que hipotequéssim les accions que teníem previstes i compromeses en la ciutadania després de les eleccions municipals. Per tant, este decret, que malament va començar, malament va acabar, jo crec que és el primer gran fracàs del govern de l'Estat, perquè te tomben des de tota la transversalitat política, no? Des d'una punta del Congrés, ideològicament parlant, fins a l'altra punta del Congrés, te tomben el que seria este decret, que havia de ser meravellós i que des d'un inici a tothom va dir que no ho veia bé, vol dir que falta tocar de peus a terra. Per tant, el que avui per avui demanem és un nou decret llei que permeti atendre aquestes necessitats que el municipalisme fiquem en tot moment damunt de la taula, que passa per aquesta injecció econòmica dels fons europeus, que passa per la mobilització dels romanents de tesoreria dels estalvis dels ajuntaments, que passa pel relaxament de la regla de la despesa, no només el 2020, sinó també, com a mínim, el 2021, fins que es modifiqui la Llei d'Estabilitat Pressupostària, i que passa perquè no hi haguen ajuntaments de primera i de segona, com dia el primer decret, que només podien accedir a aquestes injeccions econòmiques i a la mobilització de recursos els que tinguessin romanents de tesoreria positius. Doncs, senyor Soler, se'ns ha acabat el temps de l'entrevista. Sí que li demanaria en 30 segons. Demà es compleix una efemèride important a Deltebre i és els 10 anys de la inauguració del pont Lo Passador que uneix Deltebre i Sant Jaume d'Enveja. Crec que tenen fins i tot preparada una celebració especial. Bueno, dintre de totes les mesures de seguretat, en l'Ajuntament de Sant Jaume i l'Ajuntament de Deltebre, celebrem, no, com no pot ser d'altra manera, aquella infraestructura que tants anys ens va costar al Delta, inexplicablement, i que ara fa 10 anys i es va ficar en funcionament. I ficar-se en funcionament el pont, el passador, no només ha servit per a hi haure una infraestructura més al territori, sinó que ha servit també per a buscar aquests lligams emocionals, aquests lligams de producció, aquests lligams econòmics, aquests lligams socials entre les poblacions de Deltebre i de Sant Jaume, de Sant Jaume i de Deltebre, que han de permetre tindre moltes més oportunitats i accions conjuntes entre les dues poblacions a partir d'aquesta acció col·laborativa i sinèrgica que han engegat els dos ajuntaments. Dos ajuntaments que tenim una cordialitat institucional
pues, perfecta, no? Com, jo crec que molt, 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 molt satisfactòria per a poder afrontar i assumir els reptes del futur d'un delta fràgil que necessita moltes accions per poder ficar fre a la regressió, però que també necessita ficar un punt de nucli de serveis, de nucli de benestar entre Deltebre i Sant Jaume com a cor i capitalitat del Delta en benefici dels seus ciutadans i ciutadanes. Ho hem de deixar aquí, no tenim més temps. Moltíssimes gràcies per haver estat avui al nostre programa. Gràcies a Lluís Soler, president de l'ACM i alcalde de Deltebre. Molt bé, gràcies a vosaltres. Fins ara.